L'Organització Mundial de la Salut alerta que cal vigilar de prop el virus de la grip aviària davant la possibilitat que pugui arribar als humans i provocar una nova pandèmia. Fins ara, aquest virus només afectava aus, però ja s'han detectat els primers mamífers infectats de grip aviària. Avui parlem sobre aquesta qüestió amb dos professionals de l'equip de control d'infeccions de Badalona Serveis Assistencials, el doctor Aníbal Calderón i la infermera Mireia Duc. Molt bona tarda, Aníbal, molt bona tarda, Mireia, què tal? Bona tarda als dos. Molt bona tarda. Bona tarda. També saludem a la nostra companya Andrea Romera, que es troba als estudis de Ràdio Ciutat de Badalona. Amb vosaltres, Andrea, bona tarda. Bona tarda, Carme. Bé, doncs comencem amb el doctor, perquè ja s'havien donat casos en què la grip aviària havia saltat puntualment a alguns mamífers i fins i tot a, a humans. Què, què és el que està passant ara de diferent perquè l'Organització Mundial de la Salut faci aquesta alerta? A veure, hem que diferenciar primer entre el que vienen a ser aves migratòries i el que vienen a ser aves de corral. Las aves de corral habitualmente son las aves que nosotros consumimos y que están en un sitio, eh, en teoría, higiénico. Y las aves migratorias son las aves, digamos, salvajes, las que están eh, migrando por periodos de tiempo por un área específico. Estas aves migratorias suelen eh, ser portadoras del virus de la gripe, de la gripe VAR, en la influenza, y claro... El momento en el que la OMS eh, da la alerta es porque se había detectado una mutación, eh, la H5N1, que es una mutación que ya está circulando y la que se espera desde, desde hace mucho tiempo que pueda producir una pandemia y se había logrado detectar en, en casos ya entre mamíferos. Eh, en algún momento, cuando ya hace su mensaje, la OMS ya se había detectado incluso en humanos. I per això el Ministeri de Sanitat ha fet una crida a estremar les precaucions a les persones que tenen aus de corral, encara que encara les autoritats sanitàries europees segueixen considerant que el risc de contagi és lleu. Mm. Mireia, eh, o, o el doctor, a veure qui ens pot contestar sobre quins són els factors que han pogut influir en, en què el virus hagi arribat als eh, mamífers i que aquests s'estiguin estiguin infectant entre, entre si. Vale, Com el l'origen... De la influenza de la gripe aviar son las aves migratorias. Eh, habitualmente, estas aves pues aprovechan áreas donde hay culti donde hay granjas eh, y comparten muchas veces alimento, eh, restos fecales con eh, aves que pueden ser de corral o con otros tipos de mamíferos que estén en, en, en criaderos. Eh, entonces, uh -huh. esto ha podido llevar a que haya una mutación que se transmite entre los mamíferos. Eh, una mutación, bueno, tiene un nombre raro, una, la T571A. Eh, y esta ha generado que se pueda transmitir incluso a humanos y llegar a una mutación adicional, ¿no? hablando uh -huh. de mamíferos toda la estona, pero Mireia, nos agradaría saber de qué mamíferos estén hablando. Ocasionalment ens havien donat en gats i felins, però aquest any, al mes de gener, ens han donat compte, bueno, tota l'alerta que ha sortit realment de la l'OMS i tot ha sigut en una granja de bisons, a Galícia. D'entrada no coneixem més animals. Segons els experts, justament els, els bisons són grans transmissors de virus, oi, Aníbal? Eh, aleshores, això és un problema, el fet de que s'hagin contagiat els bisons. Per què els bisons tenen aquesta facilitat per transmetre els virus que no tenen altres mamífers? Vale, a veure, Vamos a explicar esto. Eh, eh, lo que sucedió en Galicia fue básicamente de que el contagio que ha habido, la detección que se ha habido de los bisontes, de los bisontes ha sido, este, que ha sido la primera mutación que se detecta en España, no? Este, por lo tanto, eh, ha marcado un un, un hecho importantísimo porque se ha es un patógeno que es, es más virulento de lo que habían encontrado previamente. Eh, hay otros animales que también pueden contagiarlo, así como los bisontes. Eh, lo que pasa es que eh, el bisón que, que, que se ha detectado en Galicia tiene esta capacidad de ser más agresivo. Aleshores, si aquests contagis s'haguessin donat en un altre tipus de mamífers, que no siguin els bisons, l'alarma seria la mateixa? O sigui, l'OMS ens estaria avisant d'aquesta aquest, possibilitat de pandèmia o no seria tan greu? A veure, en principi, eh, el que ha enviat de mensatge la l'OMS és una alerta. I l'alerta la és, eh, sobretot, i lo estamos veient nosaltres en, en Estats Units, ¿no? donde miles de, de aves de corral, básicamente gallinas y pollos, eh, están siendo sacrificados. Eh, incluso el precio del huevo se ha triplicado en Estados Unidos a consecuencia de esto, eh, porque se están detectando en ellos, no en humanos, este, el H5N1. Eh, entonces, eh, claro, eh, este virus en ellos no suele ser tan, tan patógeno. Me explico. Eh, el virus de la el virus aviar, no es un virus que sea eh, es poco es, es, es poco eficaz para la transmisión. Es difícil contagiarse, eh, pero una vez que se contagia, este suele ser eh, bastante grave, ¿no? Una vez contagiado, este eh, se sabe. que hasta un tercio de la población contagiada con este virus este está pues fallece aproximadamente. I Mireia, quins factors o quines condicions s'haurien de donar perquè el virus pogués arribar a contagiar els humans um, i provocar una situació tan greu com la que ens comentava l'Aníbal, no? que, que la majoria de la població mor? Doncs mira, bàsicament seria el contacte estret i perllongat amb l'animal, no complir les mesures ni d'higiene de, de mans ni d'higiene respiratòria i que seria un factor clau per la transmissió i després també seria que la mutació sigués mm, eh, com molt de fàcil transmissió és a dir, el gen aquest que, que muta realment el, el mamífer fos un gen que fos molt fàcil de transmetre per exemple com el Covid, no? que va ser molt, molt transmissor doncs s'haurien de donar totes aquestes circumstàncies i quant de temps podria passar, si ens posem per cas des d'avui, quant de temps podria passar en què succeís tot això i arribéssim a haver, arribés a haver una altra pandèmia, no?, amb el virus de la grip aviat? A veure, això no es pot predir, però per això l'OMS no? i els departaments de salut estan fent una crida a fer una contenció a les, a les zones on, on hi ha un possible focus de, per originar-se la pandèmia en cas que, fos una, que es pogués originar. Eh? Llavors estan intentant fer primer una contenció, que és el que comentaven abans, d'intentar tenir les aus de corral a dins de les zones, no compartir les aigües que, que veu l'au la, de corral amb l'au migratòria, saps? intentar una miqueta de fer de mesures primer preventives. Però bueno, això no, és difícil de predir. O sigui, a nivell, aleshores, eh, Creus que el virus de la gripa aviària podria generar una situació similar a la de la Covid o encara queda molt lluny això? Com deia la Mireia, ja ho sigui passar un altre cop a que hi hagi confinament, mascaretes, mesures estrictes, que repeteix repeteixi una mica aquest episodi. A ver, en primer lloc eh, se tindria que tenir varios factors. Eh, perquè pode haver una una mutació eficaz en el cas de la gripe aviària, tiene que haver un contacte estret. Eh, de un ser humano con ya sea materia fecal, eh, fluidos, eh, mmm, alimentos no, eh, con, y de tiempo prolongado. No basta con un contacto de una sola vez, ¿no? De entre el animal infectado y el, el ser humano. Eh, luego, tendría que haber una mutación capaz de ser... Eh, de sobrevivir en el ser humano eh, y eh, desafortunadamente en el caso de que fuera una situación pandémica, ¿no?, este, en un virus que es eh, difícil de contagiar pero que tiene una mortalidad entre el 30 y el 50%, eh, estamos hablando de una situación en la cual este, las medidas de prevención y contingencia serían las más importantes, ¿no? Quines podrien ser, Mireia, aquestes mesures de, de contingència? Doncs el que dèiem, primer mesures de prevenció, que és el que estan fent a les zones on tenen aus de corral, i després, depenent de si es transmeten mamífers, depenent una mica de la situació epidemiològica com en és. Ja et dic, de moment la l'OMS està declarant com un cas lleu, eh? vull dir, no ens està alertant ni res. Està dient simplement que fem la plaga de contingència per no arribar a una fase més, més greu. Eh, que ya quería añadir una cosa eh, claro cuando hablamos de contingencia hablamos de un plan de contingencia nosotros necesitamos este reforzar el tema de eh, atención primaria camas de UCI porque si sí, estamos en una situación hipotética de pandemia no camas de UCI atención primaria urgencias hospitalización o sea todo un entramaje a nivel sanitario pero no me quedo aquí o sea eh, también tenemos que ver eh, los trabajadores que trabajan en granjas y tenemos que ver también eh, en el caso de los animales no eh, hay que hay que eh, como se está haciendo eliminar a los animales que estén contagiados e incluso en México se está utilizando una vacunación eh, para las aves de corral eh, que está evitando de que se contagien Perquè en el cas de contagiar-nos, se sap quins són els símptomes que experimentaríem nosaltres, eh, Mireia? A veure, d'entrada els símptomes són similars a la grip tradicional. Seria febre alta, dolor muscular, tos seca, mal de coll i mal de cap... Eh, malestar general, secreció de nas... Sí que és veritat que a vegades evolucion... al cap dels dies pot evolucionar en pneumonia, que això serien els pitjors casos, però d'entrada en 5-6 dies podria estar resolt. ¿Y Acá algún, algún tratamiento ya estipulado? Eh, ¿Algún medicamento? ¿Algún animal? Sí, a ver eh, existen varios varios esquemas de fármacos lo que nosotros disponemos actualmente son básicamente dos eh, el oseltamivir que es el Tamiflu que ya viene décadas eh, siendo el fármaco de elección que viene en dosis de 75 miligramos que se da dos veces al día eh, disminuyen la gravedad y la duración de la, de la patología. y en casos más graves, eh, hay un fármaco que es intravenoso, que es el sanamivir, que también se puede utilizar. que son los fármacos del arsenal. en el caso que, te, que tengamos un caso hipotético de pandemia, recordar también a la población general que estamos hablando de un caso hipotético, de que actualmente la situación es de una situación de baja o leve. este, epidemiología respecto del contagio. Y también estamos hablando de una circunstancia en la que en España no se ha detectado todavía casos que hayan transmitido humanos. Per tant, com a consell, que podríem dir, eh, doctor Aníbal, Mireia, a, a la ciutadania en general, d'estar alerta, d'estar informat sobre quina és la, la situació en cada, en cada moment no? I, i prendre les precaucions que ara hem estat explicant. Doncs sí, bàsicament seria, de moment, a la gent que els, els estan afectats ara són la gent que tenen els aus de corral i els recomanen això, tenir les aus de tu consum en un lloc tancat, com bé comentava abans la, la, la companya, hem pedit l'accés sí. de les aus salvatges no? a, a, a les bases d'aigua on tenen els, el, les aus de corral, Eh, no s'omprinistra aigua procedent de rius, ni de basses, ni de fons exteriors, que no sabem si han pogut també estar contaminades per aquestes aus i bueno, la població general, bàsicament, en cas d'una hipotètica pandèmia, seria com sempre, seria la higiene de mans i protecció respiratòria. També hem de pensar que si en cas d'una possible pandèmia no, no s'assembla al Covid, perquè el Covid vam començar d'origen desconegut, no sabíem res, i aquí com a mínim ja estem fent mesures de prevenció. Sí. Vull dir que anem com una miqueta més avançats. O si sigui, Seria difícil, no, no improbable, però seria difícil que passés tot com el Covid, d'entrada. Doncs avui hem intentat posar una miqueta més de llum sobre aquest tema d'actualitat. Ho hem fet amb el doctor Aníbal Calderón, que és metge de l'equip de control d'infeccions de Badalona Serveis Assistencials i la Mireia Duc, que és infermera del mateix equip. Agraïm moltíssim que avui ens hagueu acompanyat al Connectats i que vagi molt bé. Bona tarda. Moltes gràcies. Bona tarda. Bona tarda. Gràcies, Andrea. Bona tarda. Bona tarda, Carme.